Doncs seguim ja, a més, comencem amb una part de música que a mi m'encanta. No, per què t'agrada tant, Helena? Tu no vas viure Studio 54. No l'he vist, no l'he viscut, no. Perquè era una meravella, era una discoteca de Barcelona emblemàtica. Que molta gent de casa segurament recordarà. Ah, em sembla que era a Nova York, que també hi havia Studio 54. Clar. I allà anava tothom. Es va convertir en un referent a nivell de les discoteques en aquella època, no? Sí, sí. Van començar als Estats Units i després a Barcelona teníem un que després es va convertir en la discoteca Bars. Ah, o sigui, el paral·lel de Barcelona. Tots anàvem a Studio 54. Doncs en uns minuts tenim amb nosaltres el Raül Orellana, que va ser el seu DJ durant molts d'anys. Que coneix molt bé, eh? Que coneix molt bé aquesta història. Però abans anem a veure el Raül en aquest Studio 54. Mirin. Sense control. Doncs quina meravella. Aquest és l'ambient que vivíeu vosaltres. Jo m'he anat a la... Sí, eh? Bueno, fa bueno, quatre dies, eh? Tu estaves aquí aixecada ballant. Fa quatre dies. Fa quatre dies, no, però... Sí, sí, fa quatre dies, però va ser un abans i un després, com dèiem abans, el Raül Orellana. Què tal, com estàs? Benvenido, benvingut. Què tal, Raül? Molt bé, molt bé. Vèiem aquí el remember dels 39 anys, no?, de Studio 54. Això que veieu, sí. Era la gravació o la promo que van fer del 39 aniversari. Que li comentava. A més, l'havíem fet, o la vam fer al mateix puesto, és a dir, al 54 de veritat, ara es deia Barts, però, bueno, això va ser heavy, perquè van entrar, com a mínim, 1.100 persones. 1.100 persones? És que era una barbaritat. Uau. És que era enorme. Era molt gran. Era molt gran. Era molt, jo recordo, molt gran. Mira, jo recordo que hi va haver un cap d'any, jo crec que va ser el del 89, si no recordo malament, van entrar tota la nit, eh? No, a vegada, 3.800 persones. Imagina't. Déu-n'hi-do, això ja no passa. I ojo, perquè tu... O sigui, tu no, perquè estàs de dir jockey, però els altres ens perdíem dels amics i no tenien WhatsApp per dir d'on estàs, eh? Clar, com ho fèieu, això? Pues buscàvem. No hi havia més remei que... Donar voltes i a veure si trobaves algú. I entre volta coneixia gent. Això mateix. Tu, Helena, recordes el Raül a la taula de mescles, per exemple? No, clar, jo no el coneixia. No es podien pujar. No deixava... Estaves com elevat, no? Sí, la cabina estava al primer pis. No, però tu el recordes en plan de dir... No, jo recordo el lloc, recordo la música, era boníssim, i recordo que tothom anava. Clar. Tothom anàvem. Clar, clar. A més, aleshores no hi havia macros. Pràcticament la primera macrodiscoteca que es va obrir aquí a Barcelona... Veu ser vosaltres. Va ser, sí. Sí, sí. Es va obrir el 9 d'octubre del 80 i no hi havia cap. Aleshores, tota la resta dels locals eren locals petitons que hi cabien 200, 300 persones. Tu com recordes aquella època? Amb nostàlgia, amb pena, com la recordes? Home, jo et diria que ni amb una cosa ni amb l'altra. Més bé amb orgull. Amb orgull, eh? Sí. Perquè ara estic veient, a dia d'avui, que encara hi ha gent que es fiquen 1.000 persones dintre d'un aniversari, i han passat més de 40 anys, i després
crec que la música també està una altra vegada donant fent la seva funció, és a dir, està tornant de nou amb nous arranjaments, amb noves tècniques i amb lo digital, però encara hi ha les cançons i estan i tornen una altra vegada. Clar. Què és per tu Raül Mix? Bueno, pues mira, és un... Tu com a Raül normal, què és Raül Mix, no? Una mica. Clar. Això mateix. Tu... O sigui, jo tenia dos vessants molt clares. Una era la vessant del DJ de club, que era la que tenia d'alguna manera el 54, i una altra era la del productor, diguem-ne, de discos. El Raül Mix va ser probablement el primer disc, jo crec que l'únic, de fet, que el productor estava a la portada, perquè això no s'estilava. Vull dir, normalment els discos tenien noms de les cançons, diguem-ne, com el Bolero Mix i tot això, però mai ningú que havia fet un disc fins llavors s'havia anomenat Raül, o com el personatge, diguem-ne, o el productor que ho feia. Aleshores, també va coincidir que vam afegir i van començar a utilitzar moltes tècniques noves i, sobretot, tecnologia, sí, que no hi havia fins ara, fins a aquell moment. I ara celebreu el 40 aniversari, no? El 40 aniversari de Blanco i Negro. Penseu que Blanco i Negro, a dia d'avui, probablement, per no dir que segurament, segur, que és l'única discogràfica de música electrònica dels 80 que continua viva i funcionant. A més, una edició remasteritzada. Sí. Sí, què trobem? Quins temes podem trobar? Bueno, ja dic, normalment totes les coses que hi havia en aquell moment, hi havia un tema molt conegut que es deia Elèctrica Salsa, per exemple. El problema que teníem aleshores era que la tecnologia no ens permetia fer... tenim molta qualitat dintre dels discos, ¿vale? Perquè eren tot versions i coses d'aquest tipus. Aleshores, ara, una vegada que hi ha la nova tecnologia, evidentment sonarà molt millor, clar, i a la gent però que li agradava... Però escolta'm una cosa, mira, jo no he viscut aquesta època, però aquella essència l'ha perdut la nova tecnologia, és a dir... Sí. Sonava diferent, la música? Sí, sí. Tant. Naturalment. Sonava diferent perquè, mira, hi havia moltes coses que estaven tocades, que no eren electròniques. Clar. Nosaltres vam començar a fer discos en directe, com aquell que diu. El primer disc que es va fer a Espanya, el va editar Blanco i Negro, es deia Studio 54 Connection, i estava fet igual que punxaves un disc, un altre, i vam gravar dintre d'una estudi de gravació i vam editar aquell disc. Això era impensable. Veu ser pioners en tot. L'Helena diu, aquella sala a Barcelona era una icona, vull dir, tothom anava allà. També el primer disc gravat a Espanya, vull dir, veu ser pioners en tot. Absolutament, absolutament. I, per exemple, el Raül Mix en concret va ser també una manera de fer completament diferent. De fet, totes les discos que nosaltres fèiem que jo feia a través de Blanco i Negro eren absolutament diferents de la resta, que hi havia alguns que es van començar a posar de moda, i aquells no tenien res a veure, perquè els meus, com a mínim, i els de Blanco i Negro, tots es podien ballar. Clar. Parlàvem de l'èxit d'Estudio 54. Helena, per tu, com va ser Estudio 54 i per què va tenir tant d'èxit, per exemple? Jo crec que la música era boníssima, perquè, a més, era una època que la música era música bona. Era molt bona. I, a més, era un espai que era molt gran, però no t'agobiava. És a dir, hi havia molta gent. No tenies aquesta sensació que potser hi ha altres sales que... et sents com agobiat. No, saps, no, que, no. Saps què passa? Que el que passava està molt ben feta. Sí. I a més, primer perquè era un teatre. Exacte. Hi havia dues plantes. Això mateix, té tres plantes diferents. Aleshores, no té res a veure amb un espai, diguem-ne, quadrat i tal. Aleshores, què passava aleshores? Que hi havia gent de tot tipus. Sí. Hi havia molts tribus diferents i estaven totes juntes, convivent, sense...
cap problema, no. Entens? I aleshores tot escoltaven... barrejat perfecte. Sí, escoltaven una cosa, escoltaven rap, escoltaven funky, escoltaven house, clar. Escoltaven qualsevol tot... cosa i tothom tenia el seu trosset de música. Tu has anat molt ben acompanyat de tot l'equip d'Estudi 54 durant aquests anys. També vas ser una icona, no, d'aquesta discoteca. Anem a recuperar un reportatge en el que se't seguia l'any 82, si no m'equivoco. Mirin, anem a viatjar en el temps. Un reportaje gráfico sobre él. Aquí lo tenéis. Okay. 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 Un reportatge gràfic sobre ell. Aquí lo tenéis. Això són els moments de l'any 82, Estudio 54. Com recordes aquesta època veient aquest vídeo? Això és un concurs que es va fer allà de DJs de Scratch, sí, diguem-ne. Pues una vegada més una cosa especial. Un orgull. Molt orgullós de que... Pensa una cosa, ja no únicament això, que era una de tantes coses que es feien, però, per exemple, per posar un exemple ben clar, la primera vegada que van venir els Depeche Mode a Barcelona, van venir els Estudis 54. Clar, moltes cares conegudes passaven per Estudis. Van passar absolutament tots els grups de l'època, des dels Depeche Mode passant per... Està sonant ara Depeche Mode, de fet, Per exemple, vull dir, pensa que Depeche Mode acaba de treure un disc. Fa 43 anys que van actuar per primera vegada. Déu-n'hi-do, et volem posar a prova, Raül, no, Helena? I tant. Hem preparat un joc, explica'ns. Un joc que et posarem. A veure. 10 segons d'una cançó. Sí. I tu has d'adivinar quina és. Ai. No, les acertaràs, segur. A veure. Totes. I juro que bueno, també viatjarem en el temps del món de la música. No, home, no. Però segur que tens molta memòria, va. A Estudio 54 segur que han sonat. Imagina. A veure. Va, posem la primera. La primera. No et diem cap pista, que soni la música quan vulguis, quan vulgueu, companys. És aquesta. Aviam, que soni. Aviam. Estan buscant. Ara sonarà, eh? Podem donar pistes, no, Helena? A veure. No, això no és. No, aquesta no és. Va, pista, però sí, eh? Era Depeche Mode, aquella, però Depeche Mode no era? Sí. Ara. Ja! Home, aquesta és molt fàcil. És el Billie Jean. Molt bé, clar que sí. Com l'has adivinat? Perquè té un to, no? Pel so. Pel so, eh? O sigui, ja et recorda precisament a Michael Jackson. Pel so. Doncs això és Billie Jean, de Michael Jackson, correcte? Un punt per tu. Escolta, molta memòria, eh? Per recordar això. Molta memòria. Has de tenir la memòria auditiva. Auditiva, exacte. Però és la mateixa. Anem amb la següent, que sona d'aquesta forma. Pareu! Ja! És molt fàcil. Ostres, aquesta no. Aviam, de què et sona? Aviam, rebobineu. Jo vaig per l'altaveu. Saps què passa? Que moltes d'aquestes jo no les posava, eh? Ah! Podria ser, eh? I no em sona... Em sona alguna de... Ja, podem escoltar una riqueta més? És d'una rosa. Per això... No, Helena, però... No serà Blondie. No tenies més pistes. No serà Blondie. No! No, sentim una miqueta més de la cançó. Hombre! Jo no la posava. Tu no la posaves? Però era molt típica. A veure. Jo posava el Holiday. Com? Jo posava Holiday. Tu no posaves Material Girl de Madonna? Re. No. No l'has posat mai? Juro que no. Realment era una discoteca que potser no haguéssim... No, jo... L'única cançó de Madonna que jo punxava... Sí. Perquè era comercial. Pensa que la Madonna, aleshores, per el 54, era comercial. Clar. I no es posava música comercial. Clar. És a dir, jo l'única cançó de Madonna que vaig posar va ser la primera que va sortir, que és el Holiday. Després d'això, res. Clar. Ens dona temps d'acabar amb una altra cançó, companys? Vinga, l'última.
Un i mig, doncs no ens ha donat temps, però bueno, escolta'm, has demostrat que tenies molta memòria. Bueno, raó i mig, remasteritzat, eh? Remasteritzat, exacte. Sí, sí, després de 30 anys tornes i fem aquest recordatori, no?, de tants d'èxits que vas viure. Sí, senyor. Per tant, gràcies per estar amb nosaltres. Torna quan vulguis i, escolta'm, m'agradaria dir-te una cosa. A la teva càmera, de manera ràpida, perquè ens queda molt poc de temps, digue'ns a la gent jove que ens estigui veient per què, què ens hem perdut d'Estudio 54, comparat amb les discoteques d'ara. Us heu perdut absolutament la música. La música variada de tot tipus. Li agradava a tothom i a tothom li agradava qualsevol tipus de música. Hi havia molta més varietat de la que, per desgràcia, crec jo, eh? Ja. I ara. I això totalment és important. Doncs